tots i totes, amics del seminari i altres persones que també han comparegut a Sato avui. Bon dia, benvinguts. Per nosaltres, la veritat és que és un plaer, en altres institucions del Covent, en altres ajuntaments de Manacor, acollir aquesta visita vostra, que la veritat és que ja ho comentava amb en Joan Barceló i amb en Joan Bonet, que visites n'hi ha de moltes classes i totes són benvingudes, perquè l'objectiu de la institució és arribar a molts col·lectius i a moltes persones, però quan se tracta de visites de col·lectius intel·lectualment actius, s'agraeixen per partida doble, perquè també compartim inquietuds per món de la cultura, per món de les lletres. Jo vull agrair de manera especial a en César Buela que hagi elegit aquest espai per presentar aquest llibre, Roses Meves, sobretot també per aquesta part altruista que implica aquest llibre, per aquesta part d'ajuda a la llar de memòria, que també és molt lloable per part de tothom d'aquestes iniciatives. També agraeix la presència de Miguel López Crespí, un honor tenir un escriptor de la seva categoria també aquí, i d'Agustí Baró, que ambientarà i posarà la nota fresca d'aquest acte. Sí. I també li agraeix a Joan Barceló i a Joan Bonet que mos hagin tornat a triar una altra vegada per fer aquesta visita guiada. Ara que ja vos podrem mostrar una mica la institució en el projecte museogràfic, quasi acabat, perquè els darrers acabats són coses que costen més i encara hi ha dues cosetes, però quasi acabat. I que és un honor, per Manacor crec, tenir aquest espai museogràfic al voltant de la figura de mossèn Alcover. Després de la presentació del llibre, en Cecília Iguala mos convida a fer un cafetet aquí dalt, un cafetet i un croissantet, i després farem la visita guiada a l'espai de la institució per totes les persones que vos faci ganes, conèixer-lo un poc més a fons. I realment, gràcies a tots i totes per haver vingut i a la vostra disposició per qualsevol cosa que hi heu de mestre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Magdalena. I després de les teves paraules podríem escoltar el bou de l'Agustí Baró, que mos introduirà en aquesta presentació d'aquest llibre que se diu Roses Meves i que acostumam a presentar, ho hem fet a tres llocs a ciutat i ho hem fet a tres bandes de la part ferrana de Mallorca. Hem anat a la Pobla, hem anat a Santa Maria, hem anat al mes? Pedra. A Pedra. I avui som aquí a Manacor. Per nosaltres té un significat especial estar aquí a Manacor, entre altres. Primer per el públic que representa la gent que ha volgut assistir avui en aquesta presentació del llibre, perquè és molt diversa. Aquí tenim amics, companys antics, companys d'estudis eclesiàstics en el Seminari de Mallorca, cosa que a mi m'afalaga molt i em fa molt content. També tenim gent familiar, família de la meva dona, que és manacorina. També tenim amics i amigues de Manacor que han volgut fer-se presents en aquesta trobada. A tots vos vull donar les gràcies de bon començament. Molt content estic que poden presentar Roses Meves aquí a Manacor. Què res de nou, Siu? Què res de nou? Se'n va dir un jorn que part d'un guia em vol fer dir dos mots de ser. Doncs si tu, clar, jo en som bé un dels qui creu sí que s'ha de dir que és ben clar. Tot quan es fa, saps que et vull dir que vols que et dic, doncs és més cert. Jo t'ho vull dir amb uns quants mots breus, clars i durs i ben curts mots. Jo no sé si ja és per mai més, si sé ben cert que ja et puc dir que jo ja no hi jugo mai més en un joc que s'ha dit tan clar, que és tan vil, que és tan brut, que és tan clar. Quin fum feim tu al cap i a la fi on tu veus clar que hi ha fum. Ja saps ben cert que hi ha foc on tu veus clar que hi ha foc. Saps ja ben cert que hi ha llum on tu veus clar que hi ha llum. Saps ja ben cert que hi ha
que hi ha sol, sap ja ben cert que hi ets tu, on tu veus clar que hi ets tu, sap ja ben cert que hi som. Ben pots, des d'un cop més tot torna a dir, ben clar a tu, que ets un dels ses, el més gran seny, que jo ja no hi jugus mai més, que jo ja no hi vull fer les bus, que jo ja no hi jugus mai més, que jo ja no hi sé dir les bus. Us hagi agradat escoltar aquesta primera cançó que ha interpretat Agustí. Si ho heu fixat, és una de les gloses que està en aquest llibre, a la pàgina 46. I d'un partit tot, cops baixos, encaixats, recorant de mil dimonis de monosíl·labs tan seguits. És un títol molt llarg. Per què? Perquè respon, si ho heu fixat bé, totes les paraules que ha dit ell, i ha cantat, només tenen una síl·laba. Tots són monosíl·labs. I això és una de les característiques que crec que tenim els mallorquins. Per això a vegades resulta tan difícil que m'ho entenguin els valencians o els catalans del Principat, perquè ajuntar molt monosíl·labs. No estan tan avançats ells en això. Aquesta és una glosa que té quatre pàgines i tots són monosíl·labs. Va ser una de les curiositats que em vaig proposar i al final està content que en Agustí la volgués musicar. Ha posat la música ell, jo he posat la lletra i això és el que ha sortit avui. Miquel, en condició de matar-me, te toques. Ara se posarà, Miquel. Bon dia a tothom. Bé, molt content d'estar aquí, a Manacor. Parlarem d'en Gil i del seu llibre, sobretot. No us assusteu molt a veure paper, ho he resumit molt, però volia aprofundir damunt el llibre. I perquè no se me n'ha anat d'escapoll, és a dir, ho apuntaré i així no se me n'anirà més. Perquè a vegades n'han xerrat molt del paper d'en Gil com a home compromès, com a home activista de la llibertat del nostre poble, com a home que prové d'aquells famós Vaticà II. Ell, com a cristià i com a catòlic, crec que va començar a obrir els ulls, la seva joventut, amb aquell papa, que també ens va ajudar tant en els socialistes, en l'any 62, quan va dir en el Vaticà II que no era pecat el diàleg entre marxistes i cristians, que si volíem un món millor, més just i més solidari, no havia de ser com abans, no? Amb aquells papes d'abans que beneïen les armes i les baionetes i els assassinats. És a dir, a partir d'en Joan 23 crec que va canviar molt l'Iglesi i en certa manera venim de dos mons diferents, però quasi són els mateixos. Perquè a vegades ho discutim amb en Gil. Qui és més cristià? Els cristians que no fan res pels pobres o els socialistes que s'hi fan, no? És una discussió sobre qui és més cristià. Després hi ha una altra cosa abans de començar que vull pensar. És Manacor. Manacor, a nivell personal, i me dirigeix que en els manacorins té molta importància a nivell personal, ja faré una digressió, perquè és on vaig guanyar el meu primer premi literari, a la ciutat de Manacor, als anys 70, no? L'època que en Frontera també els guanyaven, i en Frontera, l'època que tots eren molt més joves, i en Jaume Sant Andreu era jove, i en Miquel Àngel Riera, i en Toni Mut López, i en Bernat Nadal era un infant, i en Jaume Vidal Coré feia les seves, i bé, nosaltres som d'aquella generació, dels 70, i Manacor és com la pobla, perquè allà on vaig començar, on me varen ajudar. El llibre que varen fer, per cert, a l'Ajuntament de Manacor, la guerra just acaba de començar, que va segrestar la dictadura franquista. És a dir, ara s'ha tornat a editar l'any passat, s'ha tornat a editar a Barcelona i tal. Per tant, Manacor, per jo, en fi, com la pobla. El llibre d'en Gil. Bé, jo he fet unes notes que he ampliat. En 10 minuts et sortirà, no vos assusteu. Si hi ha molt de paper, perquè les lletres són grosses. I jo ja hi veig una mica poc, no?
dels ulls. Per tant, no digueu, aquí estarem una hora, no? 10 o 15 minuts en sortim, i ara farem una anàlisi exhaustiva de les seves bloses, de bon, en les converses que han tingut en els bars i en xerrat i han discutit del llibre, com ell ha fet aquest llibre, d'on li surten les seves influències, que ha volgut dir i que escriu. Si me'n permeteu, la seva primera pregunta que me vaig demanar quan vaig veure els llibres, d'on li sortia un home compromès, un polític d'esquerra com ell, d'on li sortia aquest interès ara sobtat per les glosses mallorquines, no? És una pràctica literària que li ve de lluny, tot i que durant els darrers 15 anys de la seva vida s'hi ha dedicat amb una mica més d'intensitat. Cercant, se n'arriben a trobar entre aquelles que fa el seminari diocesà de Mallorca amb el repetitiu Domine, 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 i més Domine, i Domine, algunes que elabora l'any 56. És a dir, aquí hi ha una experiència gairebé de 60 anys, quan des de que feia el primer curs d'Humanitats a l'edat d'11. Des de sempre admira la gent capaç d'improvisar, partint de dues o poques paraules. Un combat de picat que es pot perllongar durant hores. Fins ara mai no se n'ha sentit capaç de fer-ho ni en públic ni en privat. Sí que li agrada posar-se a escriure tot quan li ve el cap i la memòria, mirant de fer-ne algun glossat que pot tenir motius i orígens molt diversos. Per això, de tant en tant, li passa pel cap entretenir-se a fer joc de paraules amb aquesta casta de composició popular rimada. Moltes més ganes li n'entren quan any després té l'oportunitat d'escoltar i llegir glosses tan sucoses com les que elabora el bon amic i company de lluites cíviques, polítiques i pastorals, Jaume Sant Andreu i Sureda. O quan existeix alguna d'aquelles trobades en què el mestre glosador de veritat, Felip Monai, l'incita a fer-ne i en demana a tots els existents que en facin. O quan té l'oportunitat d'escoltar i atendre les explicacions de mestres glosadors més joves encara, com són ara en Mateu Mata Xuri, Macià Ferrer Noto, experts de la improvisació, artistes de l'ús de la paraula oral, compositors aguts de gloses i de dècimes que recullen la tradició transmesa per via oral de generació en generació, a Mallorca, a Menorca i arreu dels països catalans. Bé, jo faré ara un incís, continuaré després. Explica-t'ho un poc de bon també aquesta admiració per Madame Boada, Guillem de Sac Cremat, Bartomeu Crespí Poblet, Rafael Roig, tots aquests mestres que tenim de la glosa mallorquina. Bé, jo, si he de dir qualque cosa en aquest sentit, és que té una cama ariellera, mon mare és de Guillem, i tinc una altra cama guineana, mon pare és de Guinea, i jo sempre he viscut a Mallorca, no he anat mai a Guinea. I llavors m'ha entrat molt endins el fet de dir jo he nascut aquí, jo som mallorquí, jo defenso Mallorca, jo penso i crec que val la pena que aquesta llengua que Déu m'ho ha donat, jo ho considero un creient. Vaig estudiar i capellà 13 anys, vaig fer de capellà 13 anys i quan feia 13 anys que no feia de capellà mai dedicat a política. Vull dir que he rodat molt per aquí i per allà i he arribat a la convicció de que el que nosaltres tenim com a propi, com és per exemple aquesta llengua que xerrem cada dia, és un valor que l'hem de defensar nosaltres. Si no el defensem nosaltres, no el defensarà ningú. I quan jo trobo qualcú que em diu, però i qui m'has d'anar a xerrar tu ara amb mallorquí? Dic, i si a Mallorca no xerrem amb mallorquí, a quin altre racó del món ho podrem fer, això? Quin altre racó? Llavors tu que te sents tan creient i que dius que creus tant en Déu, com pots rebutjar aquest do que només m'ho ha donat a nosaltres, no ha donat a ningú més?
crec que val la pena tenir-ho en compte. Llavors, d'aquí va venir el fet que per la cultura, com sabeu vosaltres companys, humanística, filosòfica i teològica que van rebre durant 13 anys, se me'n va inculcar molt allò de fer les coses el més ben fetes possible, per tant, això no d'escriure, escriure el més ben possible. I el més ben possible per mi és en prosa, però hi va haver un moment que vaig dir, mami, si en lloc d'escriure en prosa dedicàvem a fer gloses, i vaig seguir la norma aquella que porava en Jaume Sant Andreu i altres glosadors, perquè jo glosador, glosador no som. Som una persona que li agrada escriure. Però m'ensenyant ell me diu, mira, tu digues una frase de 7 síl·labes i fes-la concordar amb una altra i enmig n'hi poses dues més. Per exemple, jo t'he de dir, en Miquel i en Agustí, com bé veus, ja són aquí. Això. Bé, doncs, entre i entre, n'hi poso dues, que també rimi. En Miquel i en Agustí, que com sempre bé s'afanyen i per tot ells m'acompanyen, com bé veus, ja són aquí. Jo podria parlar de, jo t'he de dir, dels amics del seminari. Fan més goig que un bon canari, per exemple. No? Els amics del seminari, quan s'hi han volgut sumar, i aquí poden estar, fan més goig que un bon canari. I llavors, combinant sempre la primera, la darrera i enmig, diguem-ne una, m'han sortit aquestes gloses, que aquí són més de 70, no sé si són de 72, que les hem anat fent durant aquest darrer anys. Jo, a vegades, quan he llegit aquest llibre, i ara m'ha sorprès una mica el contingut de, també, part de la forma d'escriure-les, el contingut de cada poema. Perquè, en certa manera, tu i els escriptors mallorquins vivim com a un món diferent, ja t'explicaré per què. Els temes teus, que els tenc aquí especificats, són específics. Són temes dedicats en el compromís, la lluita, a l'amor a les persones, a la humanitat. Això me sorprèn perquè dins el món de la poesia mallorquina, llevat en sancions, no te trobes aquest compromís des de fa anys, no sé per què. És a dir, ha deixat d'estar de moda el que se diu el compromís en el seu poble, el compromís en la realitat, el compromís en la lluita per un món millor. I si llegiu molt de poemari, inclús de meus, jo no me poso a part, jo me poso a sol altre. És a dir, molts dedicats a vegades als poetes miren molt s'ombliu, no? És a dir, que si se posta de sol, que si se l'altre mos ha deixat, que si se pena perquè hem estat tenim un dit malalt, que si se lluna avui no ha sortit... Bé, tot molt guapo, tot molt ben escrit, tot molt fabulós, però sense cap, quasi se pot dir, sentiment cap a la persona que tens de veure, no? Això és el que m'ha assombrat més, no? I n'he fet aquest petit resum de les coses que hi ha dins del llibre que m'han deixat estorat, no? Fa que reprodueix en aquest llibre un munt de gloses diverses, dedicades a assumptes diversos i en ocasions diverses. Des d'aquelles que troba escrites a un dels quaderns seus, ja n'hem parlat, de l'any 56, o a les més actuals. Per exemple, de què escriu? Quins són els poemes glosa que podeu trobar en el llibre? Escriu en seu en ocasió d'algun esdeveniment familiar. Trobareu gloses dedicades a aniversaris, a noces, a jubilacions. Li afecta la mort de la gent amiga, aquell estudiant, aquella lluitadora, aquella cantadora, aquella religiosa, aquell militant, escolta, gosadora, la persona malalta, o quan arriben les festes de Nadal, de Cap d'Any, dels Reis, de Sant Antoni, de Sant Sebastià, o les matances d'esport a Mallorca, o quan fa les dedicades a persones maltractades pel model capitalista, no? Les onades migratòries que arriben a Mallorca,
contra la violència terrorista, a Palma, Santa Ponsa, contra les guerres, allà on sigui, Líban, Palestina, contra institucions públiques abusives i polítiques antisocials, la incineradora de Sonreus, contra l'Europa del capital i a favor de l'Europa dels pobles i les nacions que la conformen, a favor de la llengua catalana, a favor d'una Mallorca més ben protegida, la Real, el Camp Blau, la Rua, a favor del nacionalisme d'esquerres i la República, Emili Darder, la democràcia de veritat, a favor dels moviments socials més actius, a favor de la nació catalana sencera. És aquí, sobretot, on rau el punt de confluència de totes aquestes 72 gloses publicades en aquest llibre de 138 pàgines. L'amor al país, a la terra, a la nació, a la república, des d'una perspectiva d'esquerres, anticapitalista, democràtica, molt més en mans de la ciutadania que no de cap altra mà. En resum, el llibre és festa i lluita, vida i mort, joia i pena. Vet aquí la mitja dotzena de femelles estel·lars a les quals el glosador mira d'adreçar l'atenció i girar la ullada amb eixes gloses que replega aquí mateix en aquest full per primera vegada en sa vida. Això era i no era la flor de la taperera, taperera taperí, s'engronça el foc, oi, marí. Figa flor de la figuera, un ase i una somera, pomera del pomerar, i llebres dins el bladar. Mitja síndria, mig meló, una cosa i un quissó, rosa de rosé blanc, xirgola i esclata sang, una cega i un pupú, i un ermità barbú. De vora una mata escrita, té amb Déu una cita, de randa se'n va trauré, a fer garbes de lloré. De sobte li surt la mar, amb un tassó de gelat. I seguim. Ja sí que volia fer una reflexió final damunt el llibre i damunt el seu, dos o tres minuts. El llibre, la primera edició, se va editar a Mèxic. A Mèxic. Això té la seva curiositat, perquè ens ens trobem amb un escriptor mallorquí que ha editat a Mèxic. I dic escriptor perquè qui el coneix bé, i jo he tingut la sort per la seva amistat de veure molt de llibres seus, i per exemple té unes memòries de la seva vida missionera a Àfrica i Amèrica Llatina que és espectacular, és a dir, que tota la reflexió de lo que és la participació del tercer món i el contacte amb aquesta civilització pues, són espectaculars. I aquest llibre no se publica, no? Per exemple, en té altres, de política i de la casa de Mallorca i tal. I això ens ha de fer reflexionar. Que en Sil hagi de publicar el seu primer llibre de glosa a Mèxic, no? A Mèxic. Quan ha estat regidor de l'espècie més votada en la història, amb 40.000 vots que ja mai més se van assolir. I quan ha estat conseller de Cultura, i jo vinc sempre li demano, dic, però, mam, si tu quan fas de polític, és a dir, no fas favors perquè després te'n fessin a tu, és a dir, no sabies manejar el tema com fan tots, te n'has d'anar a Mèxic a publicar un llibre, mam, explica en dues paraules aquest misteri, aquest sonic polític que no té por a Mallorca. Dues paraules. Mica no ho entendre, eh? Jo estic cansat de dir-ho d'ou. Que hi ha qui se fica en política per una cosa i n'hi ha d'altres que volen ficar per una altra. Uns se fiquen per treure el rendiment i d'altres s'hi fiquen per prestar un servei, el més bé que saben i poden. I d'aquí no mires si llavors trauràs cap rèdit o cap profit. A mi m'agrada escriure, ho tinc escrit, i el dia que hi hagi qualcú que ho vulgui publicar, ja ho publicaré. Sí.
Sí, doncs això ja m'ho has explicat 50 vegades. Però com a, perquè has de publicar un llibre mèdic. No tens aquí teu editorial de contrada. Mira, la publicació mèdica presenta tot aquell monocori, un company d'estudis, que diu en Joan Riera Fullana Mossegat, que du més de 40 anys a Mèxic, i va venir de vacances fa 3 anys, a passar uns dies aquí, que diu, mira, Sil, jo aquí tens unes gloses, per què no les publiques? Dic, i per què no hi ha qui vulgui publicar això? Diu, jo tinc un nebot que té una impremta, si vols, te les publicar en català a Mèxic. Dic, tu no saps la llibre que me faria això. Por anar pel món dient, el meu primer llibre no s'ha publicat a Mallorca, s'ha publicat a Mèxic, però s'ha publicat en català, a Mèxic. Diu, tu m'envies per correu electrònic i veurà, en 15 dies me contesta i me diu, el llibre ja ha partit, té 300 exemplars que volen, cap allà. El problema va ser quan va arribar a Madrid. Un munt de catxes de llibres, i esto què és? Libros. Libros? Sí, libro. I bé, els tràmits, tots els tràmits de la duana, que si has de pagar els nòdics, que no sé quina història. La qüestió és que si va estar 15 dies des del dia que me va dir per fer-lo, fins que va arribar a Madrid, llavors va estar 2 mesos a Madrid. Però va arribar. I és aquesta primera edició. Aquesta. Gloses meves. La primera. Aquesta ja està. Se va esgotar tot d'una i van començar la segona, que aquesta sí, que s'ha fet aquí. I aquesta és això ampliat un poquet. Hi ha una introducció, la introducció que va fer Miquel López Crespí a la primera edició, hi ha l'aportació que va fer Antonio Quinelles i hi ha un parell de coses més que no són en Espí. Però abans que tu acabis la xerrada, que potser em giràs un parell de... D'aquestes curtetes. D'aquestes curtetes, però jo, abans d'acabar el tema, de lo que significa que un escriptor mallorquí com en Cecil Igualé l'hagin publicat aquest llibre mèdic, és a dir, no sé si en teniu el brau. Aquí qualsevol amic públic, però el que no se publica tenim dificultats és l'escriptor crític. L'escriptor crític, l'escriptor que diu coses, l'escriptor conflictiu perquè no calla davant dels poders establerts. Això és la dificultat. Això és la dificultat. Quan tu n'has contingut, ho veurem, quatre d'aquestes petites, però primer m'agradaria escoltar Agustí, perquè així m'inspirarà millor per recitar jo aquestes quatre petites gloses que vos faré, una sobre Europa, l'altra sobre el meu país, l'altra sobre Mallorca i l'altra sobre dos lluitadors mallorquins. Thank you.
cansa, tu no sé volar. Vine, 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 vine. Diguem sí a la nova Europa que despunta. Segona. La segona diu el meu país. El meu país sencer du el nom de Catalunya. N'han fet mil bocinets d'allò que és carn i ungla. És una gran nació du nom de catalana. És més que una regió a l'interior d'Espanya. Països catalans a l'interior d'Europa som i serem més grans amb allò que ens pertoca. No volen que hi parlem la llengua catalana? Sols volen que hi xerrem la llengua castellana? Doncs bé, cal que els diguem en llengua tan ufana que sols millor viurem independents d'Espanya. I una tercera, que és una que fa referència, és una glosa republicana en temps de democràcies malparides. I diu així: com que som republicà no pot ser cap bon monàrquic, ni tampoc puc acceptar que tornem a començar a nodrir prínceps paràsits. N'hi ha que diuen, són simpàtics. D'altres pensen, mentrestant, ja s'estan passant de rancis. Gent de vida massa fàcil, això és cosa del passat. Mallorca serà esquerrana. O, com diuen, no serà. I serà republicana si en Europa vol estar. I ha de ser ben catalana si en aquest món vol pintar qualque cosa un poc més sana que ser apèndix castellà. I la darrera va dedicada, tota aquesta la podeu trobar en aquest llibre, no? Dos amics que jo considero grans patriotes catalans. Un és Antoni Roig, i l'altre, Pantura, en teniu també molt bon record, d'en Tomeu Ferrer. Hem perdut dos dels grans patriotes. Hem guanyat amb llur mort dos grans mites. Esdevenen tots dos, entre fites, les millors per a un temps de revolta. Hem perdut de cop sec dos patriotes en la lluita per la llibertat.
Ells l'han duït amb molta de força al Llevant i també a Ciutat. A nosaltres, des d'ara ens pertoca agafar-la de les seves mans i escampar-ne per tot la revolta, per ser lliures, per ser sobirans. Pintura, Miquel López tenia raó quan deia que hi ha coses que s'estimen més que no se publiquin, que no se diguin, que no se difonguin. No sé si serà un motiu. El fet és que amb aquest llibre jo he passat un gustet d'escriure allò que pens i d'escriure allò que tinc ganes de dir, perquè hi hagi gent que ho escolti, que ho llegeixi, que ho sàpiga. Ho poden compartir o no compartir, és indiferent. El que importa és que un pugui dir allò que pensa i allò que sent. I en aquest moment el que jo sent és un agraïment molt profund a tots vosaltres per haver volgut venir aquí. A mi m'ha costat un poc venir. Tinc la meva dona ingressada en una residència, pacient malalta d'Alzheimer des de fa 5 anys. Això que jo public, pens, perquè així m'ho va demanar en Joan Mossegat, en Joan Riera, me va dir, mira, jo te public aquest llibre amb una condició, en la condició que tot el que entreguis vagi destinat a qualque entitat que treballi amb pacients d'Alzheimer. I això és el que hem fet l'any passat i enguany. L'any passat ho vam destinar a una associació que es diu AFAM, Associació de Familiar amb Malaltia d'Alzheimer, i enguany ho feim una altra associació que és Poblera, que es diu Llar de Memòria. Vos ho dic perquè sapigueu que els qui anava aconseguint aquest llibre, si voleu comprar, 15 euros cada exemplar, tot el que s'atregui anirà a parar en aquesta entitat, Associació Poblera, que es diu Llar de Memòria. Gràcies per haver vingut, gràcies per haver escoltat i gràcies per haver estat aquí. Vespre quan l'estiu obria els ulls, perquè els carrers com tu i jo ens han fet gran. Interessades, ja que tenim en Sil aquí, si el vol dedicar. Sí, i després pujam a fer escafetet, que mos espera aquí dalt, a la cuina, a l'escasal. I llavors, que encara tingueu humor, feim la visiteta ràpida però preciosa, no? Yeah.
Rosselló, una gent manacolí, una gent de Campos, una gent de Lleida. No? És a dir, aquesta xassada de la llengua, una llengua mediterrània, una llengua que va des de Mallorca fins a l'Alguer, a partir d'aquest poema que m'he agafat com a punta referència. Hi ha unes donzelles, hi ha unes donzelles. Aquests dos panells representen que hi volava poc a dos, tan dones, filles, marxotes, elles. Quan va ser a Empordà, l'Ismany, que s'ha de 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 l'Ismany. Deuen venir galions, vora de terra, vora de terra. Deu andar la mariners, que les naus manen, que les naus manen. Mariners, bon mariners, duria usada, duria usada. De quin color la voleu, blanca o vermella, blanca o vermella? Vermella te la vull jo, que el color alegre, que el color alegre. Pugeu doncs a dalt la nau, veu d'ella, tria, veu d'ella. Aquest procés tan complicat de fer aquest congrés internacional, amb aquestes sessions de feina, amb aquestes sessions socials, com per exemple concerts de l'Unió Català, com per exemple una exposició de llibres publicats en català en el 1906, amb el Palau de Belles Arts, com per exemple la Garden Party, que va tenir lloc en l'Espai Güell, van demostrar que no se n'ho poder, doncs van no era aquella persona només malhumorada ni de... S'anomenen Balears, les cinc donzelles, les cinc donzelles. I les zones de la mà, les acaronen, les acaronen. Molts anys que vaig pel món per totes elles. I un net seguiré rodant, el cor em mana, el cor em mana. Transmetent oralment de generació en generació aquestes històries.